Avui ens acompanya Isabel Vallet, militant d'Endavant i diputada de la CUP. Funcionaris de la Unió Europea que ara mateix estan mirant norma a norma quines són les normatives que s'impedeixen generar nous beneficis i quines són les normatives que d'alguna manera obstaculitzen el fet que ells puguin seguir creixent. No només es solidificarà els actuals nivells de privatització dels serveis públics, que ja de per si són alts, sinó que obligaran a que tot nou servei que es generi obligatòriament hagi de sortir al mercat. El lliure comerç, en definitiva, la seva idiosincràsia és aquesta, és la de l'explotació dels pobles a mans d'altres pobles, és l'explotació d'una classe a mans d'una altra classe i és l'explotació de les dones a mans d'aquestes multinacionals. Això s'està negociant a una instància superior que és plenament, profundament antidemocràtica, com és la Unió Europea. Per tant, la crítica al TTIP i la crítica al lliure comerç és obvi que és una crítica estructural a la Unió Europea com a ens que buida de sobirania a tots els pobles. Ningú es pot dir sobiranista mantenint una postura tèbia sobre els tractats de lliure comerç, perquè dins dels tractats de lliure comerç no hi ha sobirania possible ni institucional, ni econòmica, ni de gènere.